Avui em gravo per ensenyar-vos unes compres que he fet de fundes d'oferta del Pull&Bear meravelloses. Mireu aquesta primera de Rafael, el Triomf de Galatea, o sigui, un quadre. Mira quina cosa més xula, més moderna. Me les he comprat perquè ofertassa a 2,99 i les fundes del Pull&Bear són com superresistents. Això no és publi, tant de bo Pull&Bear em vulgui contractar, jo encantat. I després m'he agafat aquesta del Mickey Mouse, també com superxula, que posa Mickey's Coffee, i amb aquest tipus de dibuix que està tan de moda avui en dia, no sé, com molt xulo. Ja portava jo aquesta superxula, també del Pull&Bear. Que xula la del quadre de Rafael, aquí amb els querubins i tot. I la de Mickey Mouse, que és poesia visual, això. Grans compres, sempre. Em quedo amb aquesta posada, però bé, sigui com sigui, i els meus alumnes ja ho saben, si una cosa se'm dona bé és recomanar on agafar bones ofertes.